Hola, em dic Mireia Artés, estic substituint a l'Anna Fernández i aquest vídeo és perquè em pugueu conèixer una mica millor. Ara us faré preguntes on haureu d'escollir entre dues opcions. Després us diré quina opció escolliria jo. Què preferiu menjar, dolç o salat? Jo prefereixo salat. Si haguéssiu d'escollir entre el futur o el passat, on aniríeu? Jo aniria al futur. Teniu més energia al dia o a la nit? Jo tinc més energia durant el dia. Què preferiu, mar o muntanya? Jo prefereixo la muntanya. Quin superpoder escolliríeu? Teletransportar-vos o ser invisibles? Espero que aquest vídeo us hagi servit per conèixer-me una mica millor. Si necessiteu qualsevol cosa, aquí estic. Adéu!